Montblanc ja ha penjat la bandera espanyola al balcó en compliment de la sentència del contenciós administratiu número 1 de Tarragona. L'equip de govern ha acatat la sentència, ja que no fer-ho podria haver suposat un delicte de desobediència i la inhabilitació de l'alcalde. La bandera s'ha penjat al balcó de l'Ajuntament al costat de la Catalana i la de Montblanc. Just aquest dijous estan a mig pal pel dol decretat aquests dies per la mort de l'exalcalde Matías Sanahuja.